Amb la Covid-19, el món s'enfronta a una amenaça inèdita i global. S'han posat en perill el sistema sanitari, la seguretat, l'economia i el nostre estil de vida. A Lleida, equipaments, carrers, places, escoles i espais comercials s'han quedat buits i silenciosos per aturar l'expansió del contagi. Allà on hi havia vida, ara hi ha silenci, buidor i recolliment. I és precisament en ciutats com la nostra on han sorgit iniciatives solidàries, creatives i de voluntariat que s'han sumat a la tasca dels servidors públics. La comunitat més bàsica és la de l'empara. La vida no és un assumpte privat. Som el relleu incansable de generacions que durant segles han lluitat per viure. Som els que no defallim, els que no renunciem. Estem tristos pels que se n'han anat i per les seues famílies. Ens dolen els malalts. De vegades tenim por. Estem cansats o no sabem què esperar, però veiem com s'esforcen tots els que estan a primera línia o mantenint els serveis bàsics. Sé que ens en sortirem. M'has de creure si et dic que ens en sortirem. I quan guaitis la Seu o el riu des de la finestra i sentis clams de tristor o de festa, procura ser-hi present per si arriba una gesta. Perquè res no és mesquí, ni cap hora és isarda. Res no és mesquí perquè la cançó canta en cada bri de cosa i perquè ens en sortirem.